Anem al punt 8 del temari, anem a resoldre equacions irracionals. S'anomenen així perquè tenen la presència d'arrels a la nostra equació, per exemple aquesta d'aquí. Molt bé, per resoldre aquest tipus d'equacions irracionals amb una única arrel quadrada, el que farem serà, en el primer pas, deixar sola l'arrel quadrada. Per tant, restaríem x als dos costats de la igualtat i restaríem 2 als dos costats de la igualtat, o el que és el mateix, aquesta x que està positiva passaria a l'altre cantó negativa i aquest 2 positiu passaria a l'altre cantó negatiu. Molt bé, reduïm termes semblants i reduïm l'expressió al màxim. 2x menys x ens donaria una x i menys 10 menys 2 donaria menys 12. Per tal d'eliminar aquesta arrel d'aquí, el que farem serà elevar al quadrat als dos costats de la igualtat, de manera que ens quedaria aquesta expressió. Elevar al quadrat una arrel quadrada no és res més que quedar-se amb el que tenim a dins, perquè són operacions contràries, per tant, l'arrel quadrada de x elevada al quadrat ens donarà x. I en aquest costat d'aquí, atenció, tenim un producte notable, al quadrat d'una diferència que hem de desenvolupar. El desenvoluparem fent el quadrat del primer, x al quadrat, menys el doble del primer, ja serien 2x, pel segon, que és 12, 2x per 12 farien 24x, més el quadrat del segon, que és 12 al quadrat, que serien 144. Aquesta equació d'aquí anem a donar-li aspecte d'equació de segon grau, passant aquesta x a l'altre cantó negativa, o el que és el mateix restant x als dos costats de la igualtat, de manera que ens quedaria x al quadrat menys 25x més 144 igual a 0. Equació de segon grau del tercer tipus de les completes que resolem mitjançant la fórmula, faríem menys b, en aquest cas menys 25, que donaria 25, més l'arrel quadrada de b al quadrat, és a dir, menys 25 al quadrat, menys 4 per a que val 1 per c que val 144 i dividit entre 2a, que és 2 per 1. Calculem menys 25 al quadrat i li restem tot això d'aquí i ens donaria l'arrel quadrada de 49. L'arrel quadrada de 49 val 7, tenim en compte les dues solucions, la positiva i la negativa de l'arrel. Per un costat tindríem 32 partit per 2 que fan 16 i per l'altre 18 partit per 2 que fan 9. Ja tenim les dues possibles solucions de la nostra equació irracional. Ara hem de comprovar quina de les dues, o a veure si són les dues solucions de la nostra expressió. Partim de la nostra equació irracional, aquí la teniu, i el que farem en el primer cas és substituir la x per 9 per comprovar si és certa la igualtat. Si és certa serà solució, si no és certa no serà solució. Doncs fem la substitució, l'arrel quadrada de 9 ens quedaria l'arrel quadrada de 9 més 9 més 2 igual a 2 per 9 menys 10. Calculem, l'arrel quadrada de 9 valdria 3 i 2 per 9, 18, i en aquest costat d'aquí 9 i 3 fan 12 i 2, 14, 18 menys 10 ens donaria 8, el resultat no és el mateix, no es compleix la igualtat i per tant, com a conclusió, no seria solució de la nostra equació. En el segon cas, anem a substituir la nostra expressió per 16, ens quedaria aquí la substitució, l'arrel de 16 més 16 més 2 igual a 2 per 16 menys 10. Anem a calcular, l'arrel de 16 val 4 i 2 per 16 val 32. Calculem aquest costat d'aquí, que fan 22, i aquest costat d'aquí, 32 menys 10, que també farien 22, i com a conclusió tenim que x igual a 16 sí que és solució de la nostra equació irracional. Per tant, aquí tenim la nostra solució i ja hauríem acabat la resolució de l'equació irracional. En el proper vídeo el que farem serà resoldre equacions irracionals amb un parell d'arrel quadrades a la nostra equació.